que us llegiré és un fragment del Mercant, de la novel·la El Mercant. És un temporal que s'esdevé quan travessa, quan dobla el Cap d'Hornos. Ara vivíem immersos en un temporal inacabable i ens aproximàvem ràpidament al terminal Cap d'Hornos. No és el temps que vaig estar dormint i el que hauria pogut continuar fent-ho si els meus balancets del veler no m'hagués fet fora de la llitera amb violència. Estava volcant. Durant uns moments em van semblar llarguíssims. El vaixell es va mantenir de costat, com si dubtés entre donar la volta o adreçar-se. Vaig posar-me precipitadament l'equip tèrmic d'aigua i vaig sortir a coberta. Amb una ullada ràpida vaig tenir prou per adonar-me que el pilot automàtic havia deixat de funcionar i havia perdut el rumb. El Goinfre corria desesperadament enmig de la pluja, empès pel vent huraconat i encalçat per unes d'altes crestes que s'alçaven com murs de formigó líquid sobre la popa, amb l'amenaça de trencar sobre la banyera i fer-lo naufragar. La coberta era un cap sembrat de petites agulles d'aigua gelada que m'obligaven a navegar amb els ulls mig tancats. Durant gairebé 2 hores havia hagut d'agafar el timó i lluitar sense descans contra les constants guinyades provocades per petits canvis del vent i la força del mar. Amb aquell vent impetuós i aquelles onades enormes, l'única possibilitat del Goinfre era mantenir la popa sempre de cara a les ones per tal de cavalcar-les i evitar que trenquessin damunt seu. Fins llavors, la compenetració del vaixell amb mi i la mar havia sigut perfecta i el Goinfre havia planat per aquella superfície fosca i agitada sense més dificultats que les inevitables per l'estat de la mar i el dolor de les costelles. Però des de feia uns minuts, el vaixell corria més, possiblement perquè el vent havia augmentat, i ara, quan la popa s'aixecava sobre la cresta de l'onada i la proa apuntava al seu sí obscur, s'accelerava i corria el risc d'amorrar-s'hi amb violència i fer una volta de campana. El Goinfre corria massa. Malgrat el cansament i el dolor, no tenia cap altra opció que reduir la velocitat del vaixell fos com fos. Vaig posar el pilot automàtic i, ben assegurat amb l'arnès, vaig dirigir-me a proa per arriar el petit floc. En el meu estat, i amb aquell vent i el moviment constant del vaixell, era molt difícil avançar per coberta, tot i fer-ho a gates i sempre agafat. Quan hi vaig arribar, el floc s'havia trencat i el drap es petegava com un fuet en mans del vent. No m'atrevia a aixecar-me i vaig recollir-lo agenollat. Quan ja el tenia aferrat, una brusca sotregada em tirà contra el cap de l'any. Abans que el vaixell escurés bruscament cap a babord i es tombés a sotavent. Era sota l'aigua, en una foscor gelada plena de bombolles. Quan vaig aconseguir treure el cap a la superfície, el pal gairebé tocava l'aigua i tenia al davant la coberta inclinada. Sentia un fred paralitzant i al costat em feia un mal insidiós després del fort cop que m'havia donat amb el balconet de proa. I llavors, gairebé sense transició, el vaixell s'adriçà amb violència i em llançà contra el casc i m'arrossegà per damunt del passamà fins que vaig caure d'espatlles sobre la coberta. Tremolava com una flama i em sentia profundament fatigat i adolorit. Tanmateix, havia d'aixecar-me si no volia morir allí. Amb un gran esforç, vaig recórrer la coberta a rastres fins que vaig aconseguir entrar a la cabina. Em vaig despullar i em vaig posar roba seca, després de fregar-me el cos amb la pomada sobre la zona dolorida i refer precàriament l'empenatge. Vaig prendre-me un clons de cafè, heavy, i llavors, en aquell moment, el veler es va precipitar ràpidament i va clavar la popa a l'aigua amb un estremiment que em catapultà i m'estava allà contra la porta del compartiment de proa. Evidentment, arriar el petit floc de tempesta havia servit de poc i el Goinfre continuava lliscant massa de pressa. No tenia més remei que tornar a sortir, arriar la major, que ja anava arrissada fins al tercer risc, i deixar el vaixell a pal sec. Quan a la fita el vaig lligar a la botavara, estava exhaust, però no podia descansar, no encara. Vaig tornar a la banyera just per prendre el timó de nou i posar-me a llocs d'una altra hora que em rebé un embruixat d'escuma. Tornava a tenir els peus molls i gairebé no me'ls sentia. També les mans me les notava entumides i la cara cartronada tibant com la pell d'un tambor. En canvi, el dolor del costat quasi havia desaparegut, possiblement esmorteït pel fred. El vaixell, però, semblava tenir-se a poc, prou, i novament es produïssin